A la seu de la Fundació Caixa Vinaròs, este matí s'ha donat a conèixer el nom i cognom de l'Ale Vinarosenc 2024. Hem tingut a Josefa Gondomar com a presidenta i l'Ale Vinarosenc 2024, el nostre company Emili Fonollosa. El reconeixement serà per a un vinarosenc, professor de primària, periodista amateur, creador l'any 1996 de la primera revista digital que cada 15 dies porta les notícies de Vinaròs a tot el món, el Vinaròs News, i que 27 anys després continua sent un referent, a Josep Emili Fonellosa Antolí, que avui està al meu costat. No per donar la notícia com en anys anteriors, sinó per ser presentat com a l'Ale. Estic convençuda que Emili és un gran exponent del que significa l'Ale Vinarosenc. La seva passió per donar a conèixer tot allò que passa a Vinaròs i les nostres comarques arreu del món, compaginada en la seva implicació com a professor, implicant-se en les activitats dels seus alumnes, com poden ser la revista o les visites a aquesta mateixa fundació per activitats a l'Observatori Astronòmic, per posar un exemple. Aquest any, l'actuació del dia 24 de juny a l'entrega de l'Ale serà Nacho Diago Promociones en la Luna, el misteriós cas Houdini, l'habitació tancada. Un espectacle de màgia i misteri per a tota la família. Agraïment total a la Fundació Caixa Vinaròs i al jurat. Em sento molt, molt satisfet i molt orgullós d'aquesta distinció. A Josefa, quan m'ho va comunicar, ja li vaig dir que trobava jo que hi havia més persones a Vinaròs que eren més mereixedores a aquest guardó, perquè el que he fet jo i el que faig jo ho faria qualsevol vinarosenc, que se sentirà vinarosenc 100% per tots els costats. Jo he tingut una gran sort en la meva professió, que l'he desenvolupada fins a jubilar-me fa dos cursos amb molta satisfacció, de poder usar també la meva vena periodística i implicar-la també en l'ensenyament. Com ja bé ha dit Josefa, sempre he fet activitats, o sempre en moltes ocasions vinculades al periodisme. Per exemple, recordo al Col·legi Manuel Foguet, vam fer una pàgina setmanal al diari de Vinaròs, que es deia Llapis i Goma, per la qual ens van donar un premi Valdir Reixac, que és una fundació que premia les activitats innovadores i de defensa de la llengua. Després, els 10 anys que vaig estar amb molt d'orgull i molta satisfacció també a Canel Roig, de mestre i director de l'escola, vaig fer també i vaig coordinar la revista que fem allí i que continua fent-se, per supost, que es diu Araboga. El mateix nom de la revista després va donar nom al CRA, al Col·legi Rural Agrupat, que conforma Canet, la Jana i Cervera. En aquells 10 anys que vaig estar allí no érem encara CRA, seria PAEP, que eren treballar dos escoles conjuntament, Canet i la Jana. I després, quan ja m'he abandonat la destinació definitiva aquí, a Vinaròs, a l'Assumpció, de seguida, per iniciativa del seu director, José Manuel Borràs, vaig posar en marxa la revista que es diu Xerinola, i se'n fan tres a l'any, que trobo que té molt de mèrit, tres revistes per curs. Continua fent-se, per supost, perquè no havia de ser anar-me'n jo de l'escola i desaparèixer la revista, per supost. I pràcticament és després de la de Rossell, que té no sé quants anys, que es diu Niño, potser sigui la més veterana de la comarca de revista escolar, no? Això, vull dir, jo ho estava explicant en el sentit que la meva afició per la premsa pareix que pugui ser una mica molt diferent a lo que hi ha sigut la meva vida professional, però ja podeu veure de que no, de que sempre la vena periodística una miqueta a l'escola l'he tret i he fet aficionar una mica al món periodístic, una mica als alumnes, no? Fent-los treballar, fent entrevistes, escrits, articles, fotos. En quant al món de la premsa, casualment, perquè és una casualitat, jo vaig començar a fer activitats en premsa, sempre en plan d'afició, pràcticament al mateix temps, el mateix any, allà al 84, o sigui, fa 40 anys, que començava a exercir com a mestre. El primer curs sencer que vaig tenir de destinació, sempre m'agrada contar-ho, va ser al Foguet, l'any 84, el curs 84-85,
va ser el primer any de l'escola del Foguer, vaig tindre l'orgull de ser un dels inauguradors, juntament amb els altres mestres, i la primera crònica, si no recordo malament, perquè això fa 40 anys, que vaig fer, la vaig fer per al Diari de Vinaròs, a instàncies de la directora, Marian Fonellosa, de l'escola, de la directora de l'escola, que em va dir, va Emili, escriu un escrit, fes un escrit, fes una crònica de la visita del conseller d'Educació a l'escola per inaugurar-la, que llavors era Sabrià Siscar. Vaig fer un escrit i el van traure al diariet, jo d'allò més ben pagat, de que un escrit meu sortirà al diariet, a una publicació, al setmanari de Vinaròs, el veterà setmanari, llavors ja era veterà perquè té molts anys el diariet. I a partir d'ahir ja ha sigut una riuada de cròniques, fotos, vídeos, ja ho ha dit molt bé en molts de llocs on he col·laborat i en alguns segueixo col·laborant. No sé si has dit Rodil de Cona, que he estat molt de temps també i molt orgullós d'estar també. En certa forma també una miqueta també estic una mica vinculat, els envio a la porta del diari i tal, i que tenim a Julián ara com a gran valedor de Rodil de Cona, U Ràdio, ara es diu U Ràdio. També he estat molt de temps allí. I en les teles comarcals, Canal 56, Tele3, Ràdio Vinaròs, una emissora que es va fer en plan d'aficionat també. O sigui que de tot he fet, no? El que passa que ara la major visibilitat meua a nivell de premsa està en el Vinaròs. Dius, clar, no són 15 dies, això era abans, quan no hi havia tants de mitjans i tanta informació tan puntual. Ara no és cada 15 dies, ara és cada minut. Vale. Ara, gràcies a que estic jubilat, jo ara fa un moment estava penjant el Parte del Temps, que ho fa un amic que es diu Sebastià Bas, i quan torno a casa ja tindré diversos correus o diverses coses gravades i tal, va penjar, i constantment. Ara ja, el que passa que els correus electrònics són dos a la setmana, això sí que ho estic fent des dels primers anys, i ara a finals d'any ja seran 28 anys, o sigui que, i clar, això ha tingut molta repercussió perquè internet al principi era una novetat, jo vaig ser dels primers, modesta part, diuen, o crec que com a revista comarcal, així n'ha d'aficionat per internet, va ser la primera, la Comunitat Valenciana, no sé, potser sí, perquè en aquells moments, quan vaig començar a fer-ho, no, només n'hi havia els grans diaris que tenien ja la seva pàgina web, El País, La Vanguardia, VilaWeb, però de coses comarcals no n'hi havia res. Ara n'hi ha moltíssims, però jo continuo fent, perquè jo disfruto molt fent-ho. I intento que s'aguanti una mica l'audiència. Costa més ara que abans, perquè ara hi ha una oferta brutal. Tenim com a referent el Diari del Maestrat, però tenim també d'emissores, de pàgines web, diaris online, diaris escrits, tots estan a internet. Les pròpies institucions, els ajuntaments, les entitats, tots tenen informació a internet. Per tant, jo intento aguantar, perquè m'agrada molt, ho faig molt a gust, i no sé quant de temps aguantarem. Abans l'objectiu era arribar a 10 anys, després arribar a 20, després a 25. La dona ja m'ho dia, dic, quan arribes a 20, deixa't-ho estar, que ja està bé. Tantes hores a l'ordinador. Però no, ja són quasi 28. Vas per 30, ja. I no sé, ja he parlat prou.